Primer de tot, farem l'humus. Tirem en un pot cigrons, la pasta de tahina o sèsam torrat, el suc de mitja llimona, una mica d'aigua, sal al gust i l'oli. Ho triturem fins a aconseguir una massa homogènia. Tallem les pastanagues a daus, procurant que tinguin la mateixa mida. Ho escaldem uns 4 minuts. I ho refredem ràpidament amb aigua amb gel per aturar la cocció. Aixafem una mica els daus i ratllem un tomàquet. Hi afegim el cibulet i ho reservem. Trenquem a trossos petits el formatge de soja. Afegim l'olivada. Un raig d'oli. I remenem. Passem a muntar el plat. Amb l'ajuda d'un motlle de cuina, posem l'hummus primer procurant no deixar espais buits. Seguidament hi aboquem els daus de pastanaga. I per finalitzar, el formatge de soja amb l'olivada, omplint fins que no es vegi la pastanaga que hi ha sota. Traiem el motllo i decorem amb cibulet i trossets d'oliva negra.